Francisco de Cabaco de Ana. Enhorabuena a todos por participar, a la organización y esperemos estar en todos ustedes. Gracias, buen día y Virginia yo, que imagino que voy a venir que sirves paraules també d'agraïment. Endavant, això és teu. No res, moltes gràcies a tots per el dia de festa que ens heu donat i repetirem moltes vegades perquè veig que tot queda molt. Gràcies. Bravo, Equilio, bravo! Vamos en el coalet, Equilio, el coalet.